Bon dia, nois. Ara començarem a fer projecte. Recordeu que era molt important tenir per avui penjada la gravació. Al cap de setmana encara hi havia gent que no l'havia penjat. No passa res perquè teniu fins al dia que toca. Però és molt important que avui estiguin perquè els companys es beneficiaran de les vostres gravacions, de la vostra informació, de les vostres feines. Vale? No heu de pensar que s'estan copiant, sinó que esteu aprenent tots de tots i no passa res, d'acord? Llavors avui el que ens queda per fer és completar aquesta graella. A dalt posa els monuments: Sagrada Família, Alhambra, Torre Eiffel, Colosseu, Partenó i Big Ben. Us dono jo la primera pista, que no ho hauria de fer perquè ja us estic jo dient la ciutat on es troba, que és una de les graelles, però bueno, així us dono una mica d'ajuda, ¿vale? Sagrada Família està clar que està a Barcelona, Alhambra està a Granada, Torre Eiffel està a París, Colosseu està a Roma, Partenó està a Grècia i Big Ben està a Londres. Perdona, Grècia està a Atenes, que hem dit que deia la ciutat. Llavors, a partir de les feines dels vostres companys que tenen penjades en el Classroom i de la graella que us hem facilitat on posa la ciutat i els nens que l'han treballada, posa el país i els nens que l'han treballada, doncs a partir d'aquí, si jo he de completar Itàlia, no? Per exemple, Colosseu, doncs me'n vaig a la llista de nens que ho han fet i del Classroom miro els seus vídeos, miro les seves feines per poder completar-ho, d'acord? No és copiar, és aprendre els uns dels altres. No passa absolutament res. El que sí és important, haver fet una bona feina perquè els companys puguin accedir als vostres documents i puguin tenir la facilitat de fer-ho bé, d'acord? Llavors el que heu de fer és facilitar, i si algun company us envia un correu, escolta, tal, que és que em toca fer Grècia, em podries mirar una mica, ajudar-me una mica? No els diem la resposta, però els hi passem la captura de pantalla que heu penjat sobre el tema que sigui, doncs la bandera perquè, o en quin país pertany, o quina moneda. Vale? Li passeu aquella captura de pantalla perquè ell s'ho pugui mirar i ho pugui completar, d'acord? Aquesta feina s'entrega divendres. Divendres ha d'estar tothom o ha d'acabar perquè el divendres finalitzarem aquest projecte. Llavors, és molt important que tothom hagi fet aquesta feina, que recordeu que avui som dijous, o sigui, tenim avui i demà, d'acord? Una vegada feta tota aquesta feina, s'adonarà per finalitzat el projecte. Si us plau, espero i desitjo que ara, quan tornem a revisar el Classroom, tothom hagi penjat els vídeos. Estaria molt bé que ho haguéssiu fet abans, perquè en realitat vosaltres, abans de Setmana Santa, us tocava projecte el dimarts. O sigui que ho haguéssiu penjat abans perquè nosaltres tinguem la seguretat que ho haguem mirat i que estigui tota la informació correctament. D'acord? Igualment, la gent que no ho ha fet, ho posa en aquesta graella perquè ho pengeu. D'acord? Llavors és molt important fer aquesta feina i llavors feu la captura, tota la graella, i ens l'envieu, com sempre feu. Us felicitem, nois. No ha estat fàcil aquest projecte, bàsicament perquè estava programat per fer-ho a la classe, per estar acompanyats per nosaltres, perquè la idea era fer-ho tots junts i, per desgràcia, per la situació que s'ha donat, doncs no ha pogut ser. Que es podia haver fet millor? Segur. Que l'aprenentatge podria haver sigut més enriquidor si haguéssim estat tots junts? Segur. Però que estem segures que heu après? Sí. Que hi ha un aprenentatge i s'ha après els conceptes i els objectius que nosaltres teníem establerts? Sí, ho heu aconseguit, perquè estem molt contentes de la feina i l'esforç que esteu fent. Realment és complicat treballar telemàticament i vosaltres ho esteu fent. Per tant la Montse com jo només us podem donar les gràcies i felicitar-vos i animar els que encara els està costant seguint fer la feina per aquí, que s'animin a fer-la, perquè realment val la pena i perquè nosaltres sí que posem nota. Ja sabeu que el departament ha dit que ja és valorable tot el que estem fent. Per tant, aquestes són les notes del tercer trimestre. I després de fer tot un esforç, al final us sabrà greu no haver fet ara l'esforç que heu de fer. Per tant, us animem, us encoratgem a que continueu treballant com ho esteu fent, que sempre intenteu penjar la feina pel dia que toca, que no les pengeu tard, perquè tot això és una llàstima, perquè al final no és com si estiguéssim a la classe i si estem a dilluns, si avui no portes la feina i la portes dimarts, és falta, ja tens una falta encara que després la recuperis. Doncs anem a intentar fer les coses molt bé, sent responsables, sent autònoms i tenint la tranquil·litat
que nosaltres la tenim, de que esteu aprenent, de que això no està perdut i que tot això que estem fent val la pena fer-ho. Si no, no ho estaríem fent, però no ho faríem ni aquí ni a la classe. Tot el que tant la Montse com jo, com ara en castellà la Cristina, tot el que esteu fent és perquè sabem que us serveix, perquè sabem que això us tira endavant i perquè no podem oblidar-nos de que us aneu a secundària. Per tant, us encoratgem a tots a treballar com ho esteu fent i a despertar aquells nens que encara els està costant una mica posar-se al dia. Però felicitats, perquè no és fàcil i ho esteu fent molt bé i gràcies a les famílies una vegada més per estar al nostre costat. O sigui que ara us deixo que teniu feina de projecte i recordeu, la qualitat val molt. Feu-lo tranquil·lament, feu-lo amb qualitat. Si hi ha algun dubte ja sabeu que podeu comptar amb nosaltres, però intenteu preguntar, seguint la graella que jo us he passat, als companys per al seu monument. Ells són els especialistes del país, els especialistes d'aquell lloc concret, perquè han preparat un viatge i saben molt més que ara mateix la Montse i jo, perquè ells són els que han treballat i s'han esforçat perquè a dia d'avui ells us puguin ajudar a vosaltres. I recordeu, no copiem, aprenem els uns als altres. Adeu!